Salutacions bioflàutiques. Bé, com sabeu, la investigació és molt important la publicació d'articles i la seva firma, ja que és la manera de demostrar que el teu treball ha servit per alguna cosa i no s'ha estat al laboratori tocant la genitàlia. El que ocorre és que bàsicament quan acabeu la carrera no tindreu cap article firmat i si tu eres una rara avis que sí que té un article firmat en el moment d'acabar la carrera, doncs et convido a deixar de veure aquest vídeo i te busques perritos que van en skate o gatitos tocando el piano. Per la resta de mortals el que us trobareu serà que a l'acabar la carrera no teniu res firmat i si teniu alguna cosa firmat serà una cosa semblant a això. No et preocupes, Pau. Quan escrivim i publiquem un article, tu seràs el primer firmant. Toma! M'han concedit la beca! Diuen que estan molt interessats en el nostre treball. Quina llàstima que tu no te l'hagin concedida també. Bé, i fins aquí les cròniques bioflàutiques d'avui. En el següent episodi tractarem com n'és de fascinant la recuperació rere l'amputació d'un braç.